Les treballadores de la Fundació Aret van de bòlit aquests dies preparant les comandes per la campanya de Nadal. Fa 15 dies que aquesta fundació, dedicada a la reinserció laboral, especialment de dones, ha ampliat els tallers ocupacionals. I ara, a més d'un taller de confecció i un altre de cuina, han obert un obrador que forma dones per poder treballar en el món de la fleca. Sobretot gente y chicas de prisión, de los centros penitenciarios, que están en un proceso ya para salir de segundo o tercer grado, y que aquí les damos unas herramientas pues, para que puedan buscar trabajo. La Fundació Aret fa 20 anys que acompanya exrecluses en el procés de trobar feina. En aquests anys han atès 2.500 persones i només l'any passat van ajudar a crear 74 llocs de treball. L'alcalde Xavier Trias i la consellera Neus Munté han inaugurat l'obrador que dona feina a 15 persones i que alhora fa una tasca formativa. Que la gent es guanyi la vida, que siguin capaços de formar-se, d'integrar-se, de tenir una professió, de tenir un treball i, per tant, de reincorporar-se a la vida laboral. A partir de la formació, a partir de les pràctiques i a partir de la inserció laboral efectiva aconsegueix que aquestes dones se n'en puguin sortir d'aquesta xacra social que és la violència masclista. Precisament les dones en risc d'exclusió social són les que més possibilitats tenen de patir violència de gènere. Una de cada tres assegura haver-ne patit. Aquestes dades s'han fet públiques coincidint amb el Dia Mundial contra la Violència de Gènere. Vale.